Així llueix aquests dies l'entrada del Gual Home and Garden de Granollers, una decoració nadalenca que recull les últimes tendències provinents dels països nòrdics. I és que la tradició mana, i molt, quan es tracta del Nadal. A nivell de decoració, aquests últims anys s'està incorporant molt el blanc, amb els escenaris gelats, glacejats, que això pues, dona un ambient més de fred, de Nadal, però no s'oblida mai el que és els tons vermells. I dintre que parlem dels tons vermells s'incorporen pues, decoracions més nòrdiques. Les tendències nòrdiques europees pues, ens estan arribant aquí. La ponsètia vermella continua sent la planta estrella d'aquestes dates. Encara que l'hivern no és una època de l'any agraïda quan parlem de vegetació, el producte natural continua sent el que més funciona. El que sí notem últimament és tornar a les arrels, no? Vull dir, tot el que és el producte que és natural, que ve de la natura, tot el que és el que tota la vida s'havia fet, no? Utilitzar l'eucalipto, que és un element decoratiu i a més aromàtic, que a més pots deixar pel resto de l'any, perquè el pots deixar sec i manté la seva estructura i la teva textura, i això s'utilitza moltíssim per adornar les llars. Qui més qui menys sempre aprofita el Nadal per decorar la casa, una tradició tan antiga com el propi Nadal.